Hola, jo sóc Snow. Avui som 8 de maig de 2025. He mirat SREC 1, 2 i 3. La 1, excel·lent. La 2 està bé. I la 3, és una pel·li. I després vaig veure... Més endavant, més endavant. Putos anuncis. El carrer és bombardejat amb anuncis. Per exemple, al bus. Per exemple, al tren. Per exemple, al metro. Per exemple, a la carretera. Racblet. Però, mira. És... Ho veus? És bona pensada. És increïble. No, no... Ah, sí. És de la Wii. És una altra cosa. Això no té sentit a la vida. Per mi, per mi. I no té sentit la vida. Té sentit. I, per últim, l'Skype ha mort. Quins records? Al Hots parlàvem a Skype i Loth va recomanar el Discord fa 10 anys. La setmana que ve i la següent tinc festa per mi. Estic cansat per això. Adeu, que vagi bé i fins una altra.